Un dels actes més importants amb motiu de la commemoració del 14è aniversari de l'obertura del castell ha estat la inauguració d'Objectiu Alaquàs, una exposició de l'associació fotogràfica que s'ubica a la sala La Torre del Monument. Així explica Juan Miguel Esteve, president de l'entitat, en què consistís esta mostra. El tema és muy sencillo y muy rápido, que es Objetivo Alaquàs, y la exposición se trata de una exposición colectiva de miembros de la Asociación Fotográfica de Alaquàs, y la verdad es que se compone de 61 fotos y la temática es muy variada. Hay desde fotos en blanco y negro, retratos, paisajes, la verdad es que mucha variedad, mucho colorido y sobre todo la visión subjetiva de cada fotógrafo. No pretendíamos más que dar una visión global y que bueno, la gente que viniese a ver esta exposición se sintiera, digamos, reconocido en cuanto a todo lo que hace Alaquàs. A la inauguració van assistir l'alcaldessa d'Alaquàs, Elvira García Campos, i el regidor de Cultura. Toni Saura explicava per què és interessant visitar l'exposició. La inauguració de l'exposició de l'Associació Fotogràfica d'Alaquàs, una obra col·lectiva de 15 autors de la localitat. De fet, vos recomano que visiteu aquesta exposició perquè trobareu llocs que igual o no havíeu vist o de la manera que ells l'han vist no l'havíeu vist encara. I per tant, vos va sorprendre i vos va agradar molt. La mostra es podrà visitar a la sala La Torre del Castell fins el 7 d'abril.